Hola a tots, com esteu? Bon dia. Mireu, avui vos duc un vídeo en el que parlarem sobre rectes i angles, d'acord? Que és un dels nous temes que farem fins a acabar el curs. Tothom, tots vosaltres, estic convençuda que sabeu perfectament que és una recta, d'acord? Però si l'haguéssim de definir de manera científica, diríem que una recta és una successió de punts que no té ni principi ni final, d'acord? Què tenen en comú totes les rectes? Que, com el seu nom indica, són rectes, és a dir, hauríem de fer servir un regle, d'acord? I aquí tindríem la nostra recta, sí? Què passa si jo xap aquesta recta per la meitat? Què me queden? Això seria una semirecta i aquesta seria una altra semirecta. D'acord? I després, una altra cosa important que hem d'aprendre sobre les rectes és que dins una recta jo puc tenir un altre tros de recta, d'acord? Que rep el nom de segment. Per exemple, jo aquí puc dibuixar un segment de 5 centímetres, d'acord? Aquest seria el segment de 5 centímetres que jo he dibuixat en aquesta segona recta, d'acord? El bocí que hi ha enmig seria un segment. Tindríem la recta, d'acord? El segment, i si xapam una recta per la meitat tenim una semirecta i una altra semirecta. Quin tipus de rectes coneixeu vosaltres? Amén. Quan vos xerren de rectes paral·leles o de rectes secants, sabeu el que vol dir? Mireu, jo vos ho explicaré. Les rectes paral·leles, que, com vos he dit abans, estan en el tema de les rectes i tot això. Ara, a partir d'ara hem de fer servir regles, per fer dibuixos. Si jo tinc aquestes dues rectes, d'acord? I vos dic que són paral·leles, què vol dir que són paral·leles? Qualcú ho sap? Amén, per aquí. Mireu, les rectes paral·leles són aquestes, sempre n'hi ha de dues, evidentment. Les que són paral·leles s'anomenen així perquè per molt que les allarguem, d'acord, amb un regle, evidentment, mai arriben a tocar-se, d'acord? És a dir, segons aquesta posició, aquestes dues rectes són paral·leles. I després hi ha un altre tipus de recta, que són les rectes secants, que són aquestes rectes que sí que se toquen. I vosaltres me direu, però mira, aquí no s'estan tocant. Sí, ben pensat. Però ja us he dit que les rectes paral·leles, per molt que s'allarguin, mai se toquen. Anem a fer l'experiment, d'acord? Hem dit que les rectes paral·leles, per molt que s'allarguin, mai se tocaran. Anem a comprovar si això és vera o no, perquè ja sabeu que ens hem de plantejar, hem d'investigar, hem de ser curiosos. Veus que per molt que jo l'allargui mai s'arribarà a tocar? I en les rectes secants passa el contrari. Tal vegada des d'un principi no se toquen, però si jo les allarg, arriba un moment que sí. Veus? Aquesta si ja me posa damunt i la que allargant, aquí s'acaben tocant. Per tant, rectes que per molt que s'allarguin mai se toquen són les paral·leles i les rectes que en algun moment se toquen o se troben són les rectes secants. Queda clar això fins ara? Sí? Beníssim. I ara anem a passar en el següent punt que estudiarem sobre aquest tema, que són els angles. Què sabeu vosaltres dels angles? Amén. Qui me sap dir què és un angle? Tic-tac, tic-tac. Mireu, un angle, veus aquí que tinc aquí l'esquadra, perdoneu? Això, per exemple, és un angle, d'acord? Això d'aquí dalt és un altre angle. I això també és un angle, sí? Els angles són tots aquells cantons que trobem en els polígons, ja puguin ser dibuixats o a la vida real, val? Un angle, com us he dit, són els cantons i té unes parts. Ara, per exemple, dibuixaré un angle, que seria aquest. D'acord? Això és l'angle, d'acord? Tenim la punta que s'anomena, perdó que no ho veus, la punta s'anomena vèrtex i després aquí tinc un costat i un altre costat, d'acord? La punta vèrtex i els dos costats. En aquest cas, aquest angle té dos costats, d'acord?
Hi ha 3 angles diferents. Hi ha 3 tipus d'angle, segons el que mesurin. Tenim l'angle recte, que seria el més conegut, que jo sempre dic que l'angle recte recorda una L, d'acord? Ara justament, segonet. Aquí, una L, ja sigui cap a un costat o cap a l'altre, és l'angle recte, d'acord? L'angle recte, posem el nom, recte. I sabem que mesura 90 graus. Ara després vos explicaré això de com mesuren i tot això. Després tenim els angles aguts, d'acord? Que són aquests angles. Aquest seria un angle agut. Què penseu? Que aquest és més gran o és més petit que aquest? El més petit, no es veurà l'amplitud, el més petita. Per tant, els angles aguts són tots aquells angles que medeixen menys de 90 graus. D'acord? I finalment tenim els angles obtusos, que si sou un poc vius, que jo sé que ho sou, perdoneu un segonet, que, com vos dic, que vosaltres sou molt vius i ja me coneixeu i sabeu per on vaig, són aquells angles, això seria un angle obtus. Perdoneu que no estigui dibuixant massa bé, però és que m'acosta un poc no veure-me. Obtus. Hem dit que l'angle recte mesura 90 graus i que és una L, cap a un costat, cap a l'altre, cap amunt o cap a baix, d'acord? L'angle agut hem quedat que mesura menys que 90 graus. I l'angle obtús, què penseu? Correcte, que mesura més de 90 graus, d'acord? Per tant, el tipus d'angle que nosaltres veurem enguany són aquests 3. L'angle recte, l'angle agut i l'angle obtús. Com vos hem dit abans, l'angle té aquí el vèrtex, que seria la punta, i després això, que són els costats. Fins ara ho teniu tot clar? Sí? D'acord. I d'ara veureu que els angles, això que he dibuixat jo, en realitat no és la manera correcta de dibuixar els angles. D'acord? Ara vos mostraré com se dibuixa un angle. Per dibuixar un angle necessitem aquesta regla, que s'anomena, menys qui ho sap, transportador. Molt bé. D'acord? Com veus aquí, és un regle diferent, perquè té una forma com a de semicercle, ho veus? Que té uns nombres, que ara vos explicaré per què serveixen, i que aquí baix té un regle. D'acord? Ara veureu que és bastant senzill, això que vos explicaré. Sempre hem de seguir 4 passes molt importants amb el transportador per mesurar un angle. Primer, el que hem de fer és traçar, dibuixar una línia recta, d'acord? Jo m'ajudaré d'aquesta mini regla que tinc aquí per fer la línia recta, d'acord? Això és la primera passa sempre. Dibuixar una línia recta i marcar a l'inici un punt, d'acord? Podem marcar un poc més, perquè se vegi. Jo ara intentaré fer-la un poc més gran, no fa falta que vosaltres ho feu tan gran, però jo ho vull fer així gran perquè se vegi. D'acord? Ara, aquest punt que tinc aquí a l'inici de la recta l'he de fer coincidir amb aquest punt que tinc aquí a mig el veus. Vosaltres, pintura, no teniu el mateix transportador, però tots tenen un punt enmig. A la part de baix sempre tenen un punt. L'he de fer coincidir amb aquest punt que jo he marcat. Els faig coincidir i ara marc els graus que jo vull que tingui el meu angle, d'acord? Hem quedat abans que teníem, ara ho faig sense regla, l'angle recte que mesura sempre 90 graus, ni 89 ni 91, només 90 graus. El que era més petit s'anomenava com agut i era més petit de 90, d'acord? Per tant, faig el símbol de menys de 90 graus. I després teníem l'angle obtús, d'acord? Que posarem un O, que com hem dit, fa sempre més de 90 graus. Què vol dir això? El recte, només 90, l'agut des de 0 fins a 89 graus i l'obtús des de 91 cap endavant, d'acord? Així que ara, jo vos he dit que les passes per dibuixar un angle és primer fem una línia, marcam un punt i el fem coincidir amb el punt intermig del nostre transportador. I ara decideix en aquests números quins
quins graus vull que tingui el meu angle, d'acord? Perquè els angles es mesuren en graus. Vosaltres me direu, ja, Patri, però és que hi ha dues fileres de números, molt fàcil. Veus que el 90 només està tot sol, que mos marca 90 i no hi ha cap número d'alt i baix? Aquí me'l marcaria l'angle recte, no? I d'allò dic, mira, vaig a dibuixar un angle recte, ja me'n vaig fins al 90, marca aquí, o aquí dalt, on vosaltres vulgueu, marca aquí el 90 i després l'únic que he de fer és que amb la regla he de tornar a fer coincidir aquí ho he marcat amb el principi. I aquí jo tinc que aquest angle mesura 90 graus. Com mesura 90 graus, quin tipus d'angle serà? Recte, molt bé. Ara anem a dibuixar un angle agut i torna a fer servir el mateix procediment. Em dic que l'agut fa menys de 90 graus, menys, més petit. Marco una línia, marc s'inici, ho veus? Sí, no? Marc s'inici, que vosaltres el veieu bé, faig coincidir el punt amb el punt del meu transportador i decides quin nombre més petit de 90 graus vull que tingui el meu angle agut. Vos sembla bé si fem un angle, per exemple, de 55 graus? Sí? D'acord. 55. Quin tri? El 55 d'aquí, que me quedaria un angle així d'obert, o el 55 d'aquí de ça? Heu de pensar, l'agut és més gran o és més petit? Que el recte està més obert o més tancat? Què penseu? L'angle agut és més tancat o més obert que el de 90? Més tancat, no? I d'on hem d'anar? A la part on l'angle mos quedi més tancat. Que, llevo això un moment aquí, que és aquí. Hem dit 55 graus i d'on me'n vaig i cerc? 10, 20, 30, 50, 55. Marca 55 i faig coincidir amb el punt d'inici. I aquí sé que aquest angle mesura 55 graus. I com és més petit que 90 graus, és un angle, com han quedat, agut. Sí? Queda clar? Vinga, i ara anem a fer un angle obtús. Tornem a fer servir el mateix procediment que en tots els altres. Primer, marcam la línia. Vull que ho veieu bé. Marcam aquí la línia. Marcam bé l'inici. I ara, mos fixant, els angles obtusos, d'acord? Ara aquí vull fer això perquè se veieu poc més que és un 9. Els angles obtusos estan més oberts que els aguts o més tancats? Més oberts, no? I hem d'anar a cercar que mos quedi més obert. Més gran de 90. Quin número voleu que féssim més gran de 90? Vos sembla si fem, jo què sé, 140 o 130, que vos estimeu més? 140? I d'on me'n vaig a cercar el 140. En tinc un aquí i un aquí. Què passa? Que si el faig aquí, me quedarà més tancat de 90 graus, o que sí? Per tant, me n'he d'anar a cercar de l'altre costat. 140, el tinc aquí. Tup, marc. Faig coincidir la meva marca en l'inici de la recta i aquí sé que aquest angle mesura 140 graus i com que és més gran que l'angle recte, és un angle obtús. D'acord? Així que ja heu comprovat com se dibuixen els angles i quin tipus d'angles hi ha. Quedam en que hi havia recte, agut i obtús. Truqui de l'almendruqui, que sempre vos faig jo aquests trucos que vos ajudin. Penseu que l'angle recte és una L, ¿vale? Una L mayúscula. És a dir, pot ser una L cap aquí, una L cap allà, una L cap aquí i una cap allà de ça. D'acord? I totes aquestes L's són angles rectes. Serien rectes si ho hagués fet amb regla, però perquè m'entengueu. Totes les L's tenen el seu cantonet, el seu cantó, exacte. És un angle recte que només pot mesurar 90 graus, d'acord? Després tenim els aguts, que estan més tancats, d'acord? Que els rectes i que mesuren sempre menys de 90 graus. I després tenim els obtusos, que la seva amplitud sempre està més oberta en els de 90, d'acord? I ara vos mostraré, aquí hem vist com se dibuixa amb els tres passos que vos he ensenyat, dibuixant recte, feim una marca a l'inici, feim coincidir l'inici amb el punt del nostre transportador i marcam els graus que volem que tingui el nostre angle. Ara aquests que jo he fet així un poc a ojo, anem a comprovar que efectivament són recte, agut i obtús, perquè per tu m'he colat. Com se fa? Com se mesuren els angles? És molt senzill, jo ara vos ensenyaré. S'ha d'anar en els vèrtex, que com han quedat abans, és la punta, que ja no direm punta, direm vèrtex, d'acord? El vèrtex l'hem de fer coincidir
amb el mig punt que tinc jo aquí en el transportador. El faig coincidir en el punt i faig coincidir el costat en recte, perquè no ho puc mesurar així, ha d'estar recte, d'acord? I després mir, si me va bé, si voleu, podeu intentar allargar un poc més. Veus que arriben a 90, l'angle recte aquí, 90 graus, per tant ja l'he mesurat i sé que mesura 90 graus, ho he fet bé. Ara vaig a fer el mateix en l'altre, hem sabut que en principi havia de mesurar menys de 90 graus. Faig el mateix. Faig coincidir vèrtex amb el centre del meu transportador i el costat en la línia recta. Perdoneu, en la línia recta no, sinó que ha d'estar recta, d'acord? I si no me surt massa bé, perquè els he fet més curt, el puc allargar un poquet. I així compte. Aquest mesura 33 graus, d'acord? Aquest angle mesura 33 graus, que evidentment l'amplitud és menor que 90, que sí? I per tant estaria correcte, me posaré un 20. I aquest obtús, l'obtús indica que l'amplitud és més gran que una L, és a dir, que ha de mesurar més de 90 graus. Anem a veure si és vera. Col·loc el vèrtex en el centre del meu transportador i faig coincidir el costat que estigui recte. D'acord? Així. Molt bé. Ara puc intentar allargar un poquet per saber més o menys fins a on arriba i estic aquí. Aquest angle mesura 124 graus. Ho veus que arriba aquí? 124, aquí tindria, vosaltres no ho veureu molt bé, aquí tindria el 125, aquí està el 124. 124 graus. Un angle obtús em dic que l'amplitud era major de 90, 124 és més gran que 90, sí o no? Sí? I de correcte. Ho vi, no vos engany, jo sempre que vos dic a Patri no vos diu mentides, i de veus que és vera. Xicos, xiques, espero que vos hagi quedat clar, d'acord? Jo ara sé que és molta informació que s'ha de processar, però vosaltres, quan teniu el vídeo, el podeu tornar a mirar les vegades que necessiteu i pausar-lo en aquells moments que necessiteu rebobinar o passar cap endavant, com vosaltres veieu. Espero que tingueu molts d'ànims per fer el taller, que ja són els darrers tallers que ens queden de fer de matemàtiques. Perdoneu-me per aquestes mans tan brutes, però com sabeu, estic de reforma i duc masilla per tot. I res, xicos, ànims, que vos vagi superbé. Ànims a l'hora de fer el taller i espero que vos hagi agradat aquesta manera d'ensenyar-vos les rectes, els angles, la construcció d'angles i la mesura dels angles. Us envio una abraçada ben forta i fins demà. Adeu!